un país. Ells i les valencianes conformem un poble viu, amb una llengua i una cultura construïdes des de les aportacions més diverses al llarg de la nostra història. En la nostra terra, la diferència no pot ser mai excusa per al conflicte, sinó que la pluralitat és un patrimoni comú que ens enriqueix. Estem orgulloses i orgullosos de poder reivindicar-nos com una societat acollidora i solidària, que conviu en diversitat i defensa la convivència i respecta la pluralitat de creences, sentiments, sensibilitats i idees. És imprescindible que afirmem aquests valors en una època plena d'incerteses. En una època en què reapareixen en tota Europa vells mostres que creiem ja derrotats. Volem dir no als que pretenen dividir-nos en funció de qui som o d'on venim, als que pretenen enfrontar-nos en una lluita de l'últim que ha arribat contra el penúltim que va vindre. Els qui volen fer passar els drets per privilegis i convertir els privilegis en llei. La voluntat del poble valencià ens marca un horitzó d'ampliació de les conquestes democràtiques que vol posar les nostres institucions al servei cada vegada més de totes i de tots, que vol mirar al futur amb il·lusió i no amb por. Unes institucions que demanen un finançament just per a unes valencianes i uns valencians que rebutgem a tots aquells que de manera irresponsable i interessada promouen missatges de discriminació, d'odi o de rancúnia. Front a aquest clima que vol imposar una minoria intolerant, reivindiquem avui la nostra festa. Avui és un dia de festa. El 9 d'octubre és el dia en què celebrem el Dia del País Valencià, la festa de la nostra comunitat. I per això sortim avui al carrer, per a demostrar que som molts i moltes diferents, però que estem units i unides en defensa de la convivència i de la democràcia. Reivindiquemos tal y como son. Un pueblo y muchas voces. Un popor multe voci. Shaeb Aswat Katida. A people, many voices. Un peuple, beaucoup de voix. Un poble i moltes veus. Visca el 9 d'octubre. Poble, i patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera, i tindràs fam, i tindràs set. No podràs escriure les teves llets. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs desvalint per amelar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. No existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i pot ser et maten, pot ser se't riguen, pot ser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que has escollit, després del teu silenci estricte, camines